Compostos ternaris, oxosals, nomenclatura. Podem nombrar a les oxosals amb nomenclatura de composició, amb prefixos, i amb la nomenclatura d'addició, amb aquesta, addició, i amb la de composició amb prefixos. Tot i que nosaltres en aquest vídeo ho farem amb la nomenclatura tradicional, ja que continua sent acceptada per la IUPAC i el seu ús ha sigut molt extens. Anem allà. Posarem el prefix, que serà el mateix que el que utilitzàvem abans per a nombrar els oxoàcids, el prefix hipo i per, més nom de l'element no metàl·lic, l'element que ve de l'oxoàcid, més el sufix segons amb el nombre d'oxidació amb què actua aquest element i compte perquè en les oxosals canviarà respecte als oxoàcids. Ara ho veurem. Més D, el nom del metall i el nombre d'oxidació del metall si cal, si té més d'un nombre d'oxidació. Si només té un, no caldrà posar el nombre d'oxidació, com sempre. Per al prefix i sufix caldrà tindre en compte el nombre d'oxidació del no metall, al igual que fèiem abans en els oxoàcids. Compte, perquè el sufix, abans en els oxoàcids, el sufix era os, en aquest cas, os, ic i ic, però ara utilitzarem it, at i at, és a dir, serà hipo, it, at i perat, depenent del nombre d'oxidació en el que estarà actuant l'element. Anem a posar un exemple. Aquesta oxosal prové de l'àcid carbònic combinat amb el catió coure 2+. Si no sabeu d'on hem tret aquesta fórmula, us recomano que mireu el vídeo anterior, compostos ternaris, oxosals, fórmula o fórmula 1. El nombre d'oxidació del carboni és 4. Per tant, anem a nombrar-lo. Busquem la columna de carboni, la de color verd, i veiem que el carboni pot actuar en 2 i en 4. Per tant, no utilitzarem prefix, però sí que sufix. El sufix serà at. El prefix no l'utilitzarem, posem el nom de l'element, carbo, carboni, i amb el sufix at. Li llevem la i al carboni i li diem carbonat. D, nom del metall, coure i el nombre d'oxidació si cal. En aquest cas sí que cal, ja que el coure té dos nombres d'oxidació. Pot actuar en +1 i +2 i en aquest cas està actuant en +2. Per tant ho posarem en nombres romans i junt al nom del metall. Un altre exemple. Aquesta oxosal prové de l'àcid hipoclorós amb un catió sodi. El nombre d'oxidació del clor és 1. Busquem la columna del clor, aquesta d'ací, i veiem que el clor pot actuar en 1, 3, 5 i 7. Si està actuant en 1, haurem de posar els prefixos hipo i el sufix it. Per tant, nombrarem aquest compost com a hipo, prefix, nom de l'element, clor, sufix it, hipoclorit, de, nom del metall, sodi, hipoclorit de sodi. No cal posar entre parèntesis el nombre d'oxidació, ja que el sodi només té un nombre d'oxidació, el +1.